Les paraules no són de ningú, i són per cuinar-les en cru, o per sentir-les bullir, descompassadament virtuals dins les venes ocultes. Manterenyint en elles, fem malabars de llàgrimes o esperances, fent equilibris dins laberints fonètics que muden els diamants sanguinis del meu líquid ancestral. De tots o de ningú. Són lliures els mots, d'una llibertat estel filada que sostinga amb el desfici la por de perdre el fil i que siguin ells els que em vulguin colonitzar sense treva, en espirals deures i penombres. Balla amb altres i net, m'imprenc dúctilment, fent tombarelles. Sóc jo, l'estel superb, que creu dur les brides en un boirós conjur silent de balics teatrals. És simplement aquesta inèrcia de dir, de fer, de creure, de ser, el que m'empeny a continuar malgrat les cordes fluixes? O són els altres? Altres com tu, i com tu, o com tu? Els que m'habitau amb aquesta dansa anàrquica i volàtil d'abstractes concerts. Llegint, he retrobat, en qualque control remot de qualque entranya somorta, el taler per tornar-me a cosir, per afegir colors nous rere cada nus i continuar teixint, com qui respira, bocins animals. Les paraules no són de ningú. Tanmateix, són totes nostres.